A totes i a tots, estic sorprès de veure la quantitat de gent que ens hem reunit ací per tal de fer la presentació del compromís per Ròtova. És un acte molt important per a un col·lectiu de veïns i veïnes d'ací del municipi de Ròtova i aquests veïns i veïnes puguen veure una altra manera de treballar i de governar i de lluitar per els drets i els interessos dels seus veïns. La necessitat de portar iniciatives, idees, plantejaments de futur que puguen canviar aquesta situació en positiu perquè les hi ha. I n'hi ha alternatives, n'hi ha solucions que necessiten aquesta força. De cap manera tenim que donar aquesta batalla, aquesta lluita per perduda. I ens tindrem que moure. No ens ho van a regalar. No van a posar-ho fàcil i més és que estan governant, que ja els coneixem bé, com juguen, com usen els mitjans de comunicació, com usen l'abús del poder, com manegen la democràcia de manera que l'estan convertint en un corralito dels que tenen el poder agarrat per totes bandes. Governar quan les coses anaven, entre cometes, bé, això ho sap fer qualsevol. Però governar com fan els nostres alcaldes, en austeritat, mirant l'euro, mirant la realitat, no empastrar-se en grans eventos que són grans saraos de pijos de dreta en dret d'admissió que mos virlen tots els diners. Vos demanem ajuda per a aquesta rebeldia cívica, pacífica, positiva, valenciana, per a que ens ajudeu, per a que parleu amb els vostres veïns, amb els vostres familiars, dir-los que és necessària una rebeldia per acabar amb això. Avui és un dia molt important perquè neix una criatura que és aquesta coalició que tindrà una expressió municipal important, i els escoltarem i els direm que hi ha una altra manera de fer política. I per tant, Jordi, tens un paper important d'aglutinar un grup de gent, d'aglutinar una bona candidatura, de parlar bé amb els veïns, de dir-los que és possible eixir de la crisi, que també a nivell municipal hi ha moltes coses que se poden fer, fent-ho amb els veïns, amb les persones, escoltant, explicant el que n'hi ha. El que no ha fet ni Zapatero, ni l'altre, ni el Camps, no expliquen res, totes són fantasies, i gastar diners, i vinga, no, explicar el que n'hi ha, administrar un ajuntament com s'administra una casa, i a partir d'ahí farem una aliança indestructible amb el nostre poble. Per tant, ànim, endavant, l'alcaldia, perquè nosaltres quan eixim a jugar al partit, eixim a per totes, a guanyar la Lliga o la Champions. La veritat és que esta nit m'havia marcat dos objectius, solament dos objectius. El primer d'ells quasi que l'he complit al llarg de la nit, i era donar les gràcies a tots i totes les que esteu ací. Avui toca parlar de nosaltres, dels rotovins i rotovines, dels que volem millorar el poble. El segon objectiu és fer-vos entendre que hi ha maneres realment per a canviar Ròtova, però que també hem de ser conscients que hem de saber organitzar-nos, que ens cal que tots nosaltres posem el nostre granet d'arena, que anem sumant i sumant, sense excloure ningú, ni d'un costat ni de l'altre. Calia presentar-lo i calia fer-ho públic, sobretot perquè calia fer-ho normal, perquè la normalitat no és una cosa que ve donada, ens l'hem de guanyar, i en este poble hem de fer moltes coses per a que tot això es convertisca en normal. Aquest serà un projecte de llarg recorregut que comença avui, però d'ací molt prompte tenim el primer repte d'aquest compromís, que són les eleccions de maig, una cosa tan concreta com això. Per això cal agrair ja a la gent que ja ha dit que ens recolza, tant davant com darrere, la gent que ens aporta les idees. I a tota la gent jove que avui esteu ací, perquè sou una part imprescindible. Si voleu, el canvi comença avui. Però el canvi, si realment el voleu, solament comença si ens el creiem. O podem anar a per totes. Anar a per totes significa que totes i tots nosaltres, els que estem ací davant, els que anem a oferir-los que se sumen, engresquen i parlen amb altra gent. Si anem a per totes, vos demane la vostra ajuda, a tots, a totes i tots, per a que quan eixim d'ací convencem a la gent que no ha vingut avui,
hem de ser la gent que volem que canvi el poble, els que comencem a fer canviar el poble. Per a fer-ho, ja, finalment, em posa a la vostra disposició des de Compromís per Ròtova. Jo, junt a les companyes i companys que també ho estan, anem a continuar sumant gent per recollir les propostes de la gent, per convoiar i il·lusionar a la gent, perquè no és qüestió de si és possible o impossible, com deia la cançó, és necessari. I vosaltres, els que heu vingut avui, gràcies de nou, sou els protagonistes. Solament ho hem de començar.